Dani Sanabra és un dels rostres més reconeixibles del periodisme esportiu a Catalunya. Llicenciat per la Ramon Llull, el periodista barceloní compta amb una dilatada carrera a l'ofici, en el qual ha combinat etapes de ràdio, televisió i premsa. Fa pocs anys, intentant reinventar-se a si mateix i buscant nous reptes, com ha fet sempre, es va endinsar en un projecte molt personal, el seu canal a YouTube. Sanabra destaca per la seva fermesa i convicció en allò que pensa i ho expressa d'una forma clara i concisa. El programa, és a dir, des de que s'encén el pilotet vermell fins que s'apaga, sóc molt feliç, però tot el tema de el jefe que baixa a dir-te compta amb això, no sé què, un que s'enfada, un tertulià que s'enfada amb un altre, no es poden veure, llavors tu estàs allà al mig i has de fer que no s'enfadin. Patrocinadors que es queixen de que la promo que has fet potser hauria d'haver durat... Tot això és una mica mal de cap, però és meravellós i va amb el sou i no em queixo, Però és la part que menys m'agrada. La part que m'encanta és la de connectar amb els oients, la de fer tertúlia, la d'analitzar coses, poder viure unes hores prèvies com aquestes, la d'un partit com el Liverpool-Barça, i després Barça-Liverpool, i després anar al Camp Nou i viure, tot això, no està pagat amb diners. Jo no crec que debiliti, crec que sí que és inevitable, és a dir, en el món que vivim, amb tantes xarxes, amb tanta forma d'estar connectat, és impossible d'esborrar això. Crec que ajuda més que perjudica. En general, crec que t'enteres de moltes coses, a vegades per ciutadans, per un tio que ha fet un tuit. Evidentment ho has de contrastar, has de veure que no t'estiguin intoxicant, que no siguin fake news, però en general t'enteres de moltes coses que abans no te n'assabentaves. Per filtrar bé, per informar, per tenir el criteri d'això es pot dir, això no, a veure què tal, per això sí que s'ha de... No cal estudiar la carrera, jo crec que no cal zero estudiar la carrera, però haver treballat de periodista una mica, haver estat en una redacció o en un diari, sí, jo crec que sí. I escletxes, no t'enganyaré, no és fàcil. En una mica, crec que ara es busca gent que munti vídeos, sàpiga fer community manager, faci tuits, sàpiga fer ràdio i no sé, sí, i et pagaran per una cosa, no et pagaran 8 sous. Llavors, crec que abusen una mica, però, hòstia, esteu molt més preparats vosaltres que gent que ara té 40 o 50 anys i li demanen que faci això, community manager, muntar vídeos, tal, és impossible. Jo crec que a la llarga acabarà. A Espanya, a Catalunya, és complicat perquè és un país, o aquí tenim molta tendència de... Som molt clàssic de mitjans, o sigui, tenim molta tradició de la ràdio, la tele, i crec que costarà. Llavors no sé quan trigarem, però jo no sé vosaltres tampoc què feu, escoltant ràdio o veient tele, vosaltres encara estudieu periodisme, però jo conec... Sí, sempre dic la mateixa frase, que és que no conec a ningú de menys de 25 anys que vegi la tele, que es quedi, com feia jo, el dimarts a les 9 fan aquest programa, m'espero ja veure'l, això ja no ho fa ningú, no?